No me comprens. No ho va dir, va. No me comprens. Ah, vale. No em comprens. Sóc allò mallorquí, veus? Ja. No problema solucionat, ja parla mallorquí, també. No em li pots retraure que no parla mallorquí. Pots parlar aquest rato mallorquí? A veure. Pots parlar aquest rato mallorquí, jo com a ti? No, que parli com vulguis. És que el mallorquí és català. Sí, és un dialecte, no? Ho pronuncien diferent, dins les coses. Aquesta frase és del que no ha vingut. Vale, és igual. Tu pregunta. Què volies ser de gran quan eres petit? De petit quan... No, de gran. No, què volies ser de gran? Què volies ser de gran quan eres petit? Sí. Volia ser gran. Volia ser gran. Hem aquí tens una cosa. Ofici. No, a veure, quan era petit, no me'n record. No me'n record. Devia voler ser... bomber o una cosa d'aquestes. Però després, quan va ser una miqueta més gran, volia ser pintor. I de fet vaig començar a estudiar per ser pintor. Aquí no el veieu? No, clar, ells et coneixen de la faceta de cantant. Has sigut cantant, has fet espectacles, has escrit llibres, ha fet de periodistes, ha presentat un parell de programes de TV3. Bueno, TV3 i Canal 30... TV3, vaja, la televisió. Que es deia, per cert... Un es deia de Guerreotips. El Triftong, això. El Triftong de Guerreotips. Què et sembla, presentador de televisió i tot, Imagina't si ha fet coses amb Pau Riba a la seva vida. Qui li toca? Jo. Va. Aquest és en Guillem, que no ha vingut. Claro. És igual, diguéssim. Sí, ets hippie encara? Jo sí. Ets hippie? Ja està, ja està contenta. Si ho ets, si no ho sigués, ja no estaria contenta. Va. A veure. Posa el títol del disc. El títol del disc, Virus Caic, és per la gripa? No. Home, podria ser... Picar. Què t'ho fa pensar? Virus Caic. Like. Ah, el virus like. Like. Ah, like, like. Aquí, no. Això és una Z. No, és perquè canto l'himne a la Moreneta. Virus like. El virus like. Ah, va. Clar. No sabeu el que és el virus like? La cançó tradicional. El què? El Virolai, no sabeu què és? No. Mare de Déu. Rosa d'abril, morena de la serra. Mare de Déu. Canta una mica. Sí, sí, les cançons de la tele. Poc anirem enlloc. Mare de Déu. Us han d'ensenyar cançons tradicionals al col·legi. Què us ensenya al col·legi? A cantar cançons en anglès. No direm noms, però... Molt bé. Si ens veu, perquè un dia ens van criticar, perquè ens van veure i ens van veure. De fet, els virus likes són... això que es veu, això. Tot això... Virus likes. Són virus likes. Són virus. El que veu el nostre tecno tercer ull, al fons del fons de l'espai, a l'espai ultra profund, que en diuen. O sigui, no és profund, és ultra profund. Ultra profund. Encara és més que profund. Ultra mega profund. Per cert, en aquest últim disc del Virus Like hi ha una frase que m'entusiasma, que diu: el colom de la pau ja ha cagat. No sabem si de por o de fàstic. S'ha cagat. S'ha cagat. No sabem si de por o de fàstic. Això és que el món està tan podrit ja, que el pobre colom de la pau deu veure guerres a tot arreu. I fot el camp. El colom de la pau se'n va. Se'n va a un altre planeta. Sí. Veure, sí. Se'n va el món, Aina. Però bueno, ara amb l'Obama Premi Nobel de la Pau i tal... pot ser que... Premi Nobel i encara envien més soldats, però bueno, ja. Sí, home, què ha de fer, pobre? Sí, sí, sí. Llavors, una altra frase, va. No dic aquest món és tercermundista per respecte al tercer món. Com? No dic que aquest món és tercermundista per respecte al tercer món. Ara és quan dius... Bueno, és allò, quan dius... Colla de burros, tots aquests. Amb respecte pel burro. Estàs deixant els burros molt malament. Perquè els pobres burros no tenen cap culpa. No sé de què els hi ve això, els burros. Gran animal, els burros. Però no és que sigui ni més burro ni menys burro que un cavall o que un toro, diguem. A sobre, els pobres han de ser un insult, els burros. Llavors, a sobre, els estem insultant cada dos per tres. I llavors, quan dic això del tercer món... Vull dir que sembla que siguem un país molt poc d'això, sense que això vulgui dir que m'estic cagant amb el tercer món. Però, per exemple, per què no diuen colles d'imbècil, com a Polònia, que no sé de què, diuen imbècil. És més maco burro, és un insult més català, no, burro?
Sí, pero el imbécil es lo mateix también, porque el imbécil no tiene cap culpa de ser imbécil. La imbecilidad es una malaltia, es una malaltia como com l'Alzheimer o com qualsevol altra cosa d'aquestes, no? Probablement sigui crònica i des de naixement, però bueno, vull dir que el pobre imbècil no té cap culpa de ser imbècil i no és pitjor que un altre. Hi ha molts que no són imbècils que són molt pitjors que els imbècils. Per tant, bueno, sempre hi ha aquesta cosa, vull dir que avui en dia que estem tant amb aquesta cosa de correcció política i tal i qual, que sempre, abans quan tu has dit això, home, sempre es diu els votants i les votants d'esquerres, els i tal, bueno, que ningú s'enfadi, que ningú falti, que ningú quedi... Hem de quedar ben tots. Una cosa, oi que sempre que diuen, per exemple, algo en general, sempre diuen... En masculí, sí senyor, és el que deia en Pau Riba. Quan diem nens, també hi ha nenes. O homes, és homes i dones. És molt masclista això, eh? El que li he dit jo a la Julai. A la Julai. Què és la Julai? No et dius Julai, tu? Em dic Júlia. Això, Júlia, és que se'ns en va el nom. Molt bé, abans... Tu ha dit ella, jo no he sigut, ha sigut ell. Sí, tu abans m'has dit Joan, eh? Per cert, va, ja anem acabant. Ja no sé ni per on anava, això. Una anècdota, en Pau Riba ha fet d'actor en una pel·lícula de Puig Antic, que fins aquí dius, mira, està bé. Però el curiós és que has fet de tu mateix, no? Sí. La crítica et va dir que havies fet malament el paper o no? No ho sé, no me'n dic res. Què vols dir que va fer d'ell? O sigui, ell ha fet d'actor en una pel·lícula fent de Pau Riba, a ell mateix. Ah, doncs així no ha actuat. Clar, ha sigut ell. Bueno, el problema és que vaig fer de jo mateix 35 anys més tard, diguem. Clar, va fer d'ell quan era més jove. Una mica més jove. Tu imagina't, tu ara sabries fer de quan tenies 5 anys? Com actuaves i com parlaves? Es veu que això és històric, això. El Puig Antic es va declarar a la seva nòvia o la seva companya un dia que van venir a veure un... que jo tocava, diguem, no? Això és el que representa la... l'escena, però esclar, jo en aquell moment devia tenir 20 anys... Ja en tens 20 i 20. I amb 65 vaig fer com si tingués 20 anys. Ui, t'ha dit l'edat. T'ha dit l'edat que té. Van pensar... Quants en té? 65. No. No. Perquè ja fa 5 o 6 anys que vaig... Sí, exacte. No, què he dit? No, 50. No, em sembla que n'has dit més, eh? 55. 55. Volia dir 55. Ara en tinc 61. 61. Veus? Va! I quin dia els fas? Quin dia els fas? El dia 7. De? D'agost. I el 27 de juliol. El 25 de novembre. Som-hi, l'última ronda de preguntes que em diuen que hi hem de plegar, eh? Som-hi. Vale. Hola. El clip i tot. Va, doncs comença tu. Fes-n'hi una que t'hagi quedat. No, jo! Ràpid, ràpid. A veure, què t'agrada més? Fer la lletra... de les cançons o la música? La lletra. Ah. Bueno, no sé què dir. Em costa menys. Em surt més fàcil fer la lletra que fer la música. Ah, sí? Ara, això no vol dir que no m'agradi fer la música. I ara t'ho va l'última. I a més, jo sempre m'he considerat que no era músic, però cap dels anys he acabat decidint que sí, que soc músic. Ho has decidit fa 40 anys i ho has decidit ara. Sí, sí, perquè m'adono que en sé i que a més, és a dir... Que et pensaves que no en sabies? No s'ha de confondre el músic amb l'instrumentista. Hi ha molts que han estudiat molta música i saben molt tocar un instrument i es creuen que són músics. Però no transmeten res. I en realitat no són músics, són instrumentistes. Toca l'instrument i ja està. I en canvi jo soc el cas contrari. Sé, quasi no sé música i sé molt poc de tocar l'instrument, però jo crec que soc músic. Que tinc intuïció... Home, almenys ho has demostrat i de llarg, em sembla. Va, l'última.